Les hores monacals, la vida dins d'un monestir cistercenc. Els monjos portaven una vida força tranquil·la, que podríem resumir amb la frase «ora et labora». Per a d'ells, el dia m'emprenia abans de l'eixida del sol. A aquest moment en què havien de pregar l'anomenaven vigília. Després, dedicaven un temps pel seu condicionament personal. Un cop nets, tornaven a orar en l'hora que anomenaven laudes, que coincidia amb l'eixida del sol. I amb el sol fora, arribava l'hora tèrcia, que dedicaven al treball, labora. I empraven aquest temps en tasques de l'horta, de l'escriptium, cuina, de neteja, de botica o de confecció de roba. A l'hora sexta, poc abans de dinar, feien una altra oració. Els monjos solien dinar poc després de l'una del migdia. Menjaven en silenci, mentre un altre monjo es llegia capítols de la Bíblia. Després de dinar, a l'hora nona, al voltant de les 3, oraven de nou. Tot seguit dedicaven una bona part de la vesprada al treball. I podien aprofitar algun dia a la setmana per parlar dins la sala capitular, per resoldre possibles problemes. Els monjos tornaven a orar un cop més abans del sopar, en l'hora que anomenaven víspera. El sopar el feien al voltant de les 8. L'últim cop que oraven ho feien en l'hora que anomenaven completes, quan el sol ja s'havia posat. I d'ací s'adreçaven al dormitori, una gran cambra que compartien els germans, i on hi eren els llits s'hi acabava el dia dins dels monestirs. Esperem que vos hagi agradat i fins la propera, amics i amigues!